Els socialistes de Benicarló avui volem també denunciar una vegada més el centre, la situació en què es troba el centre geriàtric de Benicarló. Concretament, el dia 1 d'abril, familiars d'usuaris van enviar un escrit a l'Ajuntament i a l'Organisme Autònom de Centres Socials Especialitzats en el que denuncien sèries d'eficiències a les que s'enfronten tots els dies els interns i els professionals que atenen al geriàtric. Estos familiars valoren positivament tota la labor dels professionals que allí treballen, però es queixen de que fa molt de temps que encara no s'hagi donat una solució als problemes que es venen denunciant. Concretament, estos familiars dels usuaris del geriàtric municipal demanen que s'acaben les obres que van començar l'any 2009 i que encara no s'han acabat, que se revisen els menús diaris, tant en la seva elaboració com en la seva varietat, que es contrate un porter a jornada completa i que se dote d'equipaments necessaris com la lavanderia i adquirir un nou ajuar. El llistat de carències que reflexa la carta que han portat a l'Ajuntament, pues també lo que diuen és que realment el Partit Popular no s'està preocupant de la situació d'este centre, un centre que atén a persones majors i dependents, i ja fa massa temps que la falta d'atenció i la despreocupació total de l'actual equip de govern no dona resposta a este col·lectiu. Des del Partit Socialista ens comprometem que si a partir del 24 de maig tenim el respaldo de tota la gent de Benicarló, nosaltres per això serà una actuació urgent i serà una cosa prioritària donar solució a este tema que contínuament estem denunciant, ja sigui als plenaris o en notes de premsa, i que per a nosaltres és un tema realment greu.